L'església de Santa Maria del Mar és probablement l'exemple més representatiu de l'arquitectura religiosa del gòtic català i ens permet apreciar amb nitidesa les característiques que presenta. Ho fan possible la gran unitat arquitectònica del conjunt, que sembla construït d'una sola tirada, i el despullament del seu interior, degut a l'incendi que va patir durant la Guerra Civil. Observem, en primer lloc, els elements més típics de l'arquitectura gòtica. Els arcs apuntats. Les voltes de creueria, amb els nervis convergint entorn de la clau de volta. I uns pilars molt prims, ben diferents dels suports robustos que caracteritzen els edificis romànics. Una de les característiques de l'arquitectura gòtica catalana és la pràctica igualació de les alçades de les naus, de manera que l'espai interior guanya en unitat i amplitud i s'assembla a una gran sala. La igualació de les alçades de les naus ens permet apreciar les equilibrades proporcions que modulen l'harmonia del conjunt. Aquesta harmonia arquitectònica impera en tota l'estructura de l'edifici i és una de les singularitats de Santa Maria del Mar. Fixem-nos com les capelles laterals tenen la meitat d'amplada de les naus laterals i que aquestes fan, a la vegada, la meitat de l'amplada de la nau central. A partir d'aquí, és possible dividir l'amplada total de l'edifici en 10 parts iguals. L'amplada de l'espai que ocupen la nau central i les laterals juntes, és a dir, 8 d'aquestes parts, equival a l'alçada de les mateixes naus laterals, mentre que la meitat d'aquest radi determina l'alçada de les capelles laterals. Un radi de 5 parts determina l'alçada de la línia d'impostes, on arrenquen les voltes que, per tant, se situa just a la meitat de l'alçada total de l'edifici. El resultat final és que tot encaixa perfectament dintre d'un quadrat i de la circumferència que s'hi pot inscriure. La planta de Santa Maria del Mar revela altres aspectes de la seva estructura, com l'absència de creuer o la continuació de les naus laterals que envolten el presbiteri i donen lloc a un deambulatori. Destaca, així mateix, la subdivisió de la nau central en trams quadrats i, sobretot, el protagonisme que adquireixen les capelles baixes, distribuïdes regularment per tot el perímetre interior del temple i encaixades entre els contraforts. Hi ha una altra de les característiques de l'arquitectura gòtica catalana, que es visualitza nítidament a l'exterior. Cada tram de la nau, delimitat pels contraforts, comprèn 3 capelles baixes. L'exterior denota també la preferència per les línies horitzontals, el protagonisme dels murs llisos, sense decoració, i l'aparent simplicitat estructural que permeten caracteritzar l'arquitectura gòtica catalana com una arquitectura sòbria i racional.